Jo en primer lloc volia donar l'agraïment a tots per haver vingut, perquè per a nosaltres és molt important que ens recolzeu en aquesta nova aventura per a nosaltres i que se'ns escolta també perquè és molt important. La idea de formar el Bloc Jove, com s'ha fet en altres localitats, naix de la necessitat per contribuir en els afers del poble, així com per a compartir les idees i esdeveniments. Naix també amb el propòsit de ser escoltats i poder posar el nostre gra d'arena per millorar la societat en la qual vivim. Com bé indica el nom del grup, nosaltres som gent jove, però no per això ens hem de caracteritzar per una passivitat davant de tot allò que ens envolta. Les generalitzacions són odioses. El que vull dir és que també som conscients de tot el que s'està passant al nostre voltant i de tot el que ens queda per vindre. I pot ser el més motiu en aquest temps de revolta i retards que ara intentar ajudar a canviar les coses i a fer-nos escoltar. La veritat és que dona molt de coratge veure com als joves, sobretot, se'ns tracta com si no tinguérem o no volguérem tindre idea del que tot el que ens afecta. És realment trist veure com les manifestacions on es reclamen els nostres drets som afuetejats per les forces de l'Estat, o també com se'ls limita el dret a estudiar pel fet de l'economia de cada casa, dependitzant-se de l'economia de cada casa. Quan jo crec que tot ciutadà ha de ser lliure i ha de ser... ha de no tindre ignorància, ha de viure en total plenitud. I per últim també tenim la manca d'oportunitats en el món laboral, una vegada quan acabem d'estudiar. Aquests són uns milers d'exemples d'injustícies que colpegen els ventalls de les nostres cases dia a dia. Per això mateix cal intentar parar aquests cops i per tal que ens deixen ser ciutadans lliures complets i no uns ignorants que segueixen els dictats sense cap mena d'objecció. D'aquests pensaments naixem nosaltres per donar el nostre punt de vista de la societat i també del poble. I perquè a nosaltres els joves també ens agrada pensar i ser escoltats. Gràcies.